Soc Ari, soc educador social i treballo a la UPECA, a la UPSSA, que vol dir Unitat de Prevenció Comunitària en Conductes Addictives. Som un servei municipal que s'encarrega de treballar la prevenció en tot aquest tipus de temes. Com a servei integral treballem a molts àmbits i a molts temes diferents. Nosaltres som un equip multidisciplinar. Tenim, en el meu cas, jo soc educador social, però tinc companyes psicòlogues, també treballadores socials. Per tant, també busquem fer una intervenció des de diversos punts de vista. Principalment, nosaltres tenim diverses àrees en les que treballem la prevenció. Una molt important és la prevenció que es fa als centres educatius. Després tenim una altra part que tracta més quan hi ha festes o algun tipus d'event en el que és important fer una tasca preventiva. Pot vindre qualsevol menor d'edat, per posar un exemple, que té un problema i que ella o ell ho reconeixen, pot vindre sense cap tipus de problema. Qualsevol família que detecti que potser la seva filla o el seu fill té algun tipus de problema. Venim cada 15 dies, dimecres, a Foios, entre les 5 i les 7, i també cada 15 dies, dilluns a Vinalesa, a l'Espai Jove, i els dimecres al Palau del Patriarca, també a l'Espai Jove. I a Bon Repòs i Mirambell, dimarts pel matí. Són coses que s'han de valorar i que per això és important que gent que sigui professional i que s'encarregui d'aquestes coses pugui orientar si realment hi ha un problema, de quina manera podem treballar en això.